La cova és fosca com la gola del llop. Fa molt de temps que ella hi està empresonada. Però ningú té prou valor per entrar-hi i rescatar-la. I qui l'ha tingut no se l'ha tornat a veure. I és que qui entra al cau de la cucafera mai més en surt. Endavant, intro. Ei, què passa, gent? Això és Mitologia quilòmetre zero, llegendes i rondalles de la mitologia catalana. I jo sóc en Sergi. Crec que havent explicat llegendes sobre dones d'aigua, maleficis i guerrers gegants, ara tocaria narrar-ne alguna sobre bèsties. També, per algun motiu, el cos em demana dibuixar monstres. No ho sé, coses que em passen. I el nostre folklore està farcit de criatures de tot tipus. En tenim tantes que em va costar una mica triar una llegenda, però al final em vaig decidir per la de la cucafera de Tortosa. La història té un aire més de conte infantil, cosa que em ve molt de gust fer, ja que els capítols anteriors eren de llegendes fosques, amb força mala bava i alguna tocant una mica al gore. Per això, en aquesta, veureu un canvi d'estil que s'hi adapta molt millor. Va, parlem una mica de les cucasferes. Per qui no ho sàpiga, generalment les cucasferes es representen com una espècie de tortuga gegant amb el cap, la cua i les potes de drac o de cocodril. Formen part del bestiari de diferents ciutats, com evidentment Tortosa, Tarragona, Reus i Montblanc. Si sou una mica friquis, us pot recordar en Gamera, de les pel·lícules de kaijus. O encara millor, en Bowser, l'enemic dels jocs d'en Super Mario, curiosament, també té un aspecte així com de drac amb closca de tortuga, però en principi no tenen res més en comú. De fet, diria que estan inspirats amb el yokai Kappa, un dels personatges més populars del folklore japonès. De cucasferes també n'hi ha a altres llocs a Catalunya, però són presentats d'aspecte i forma molt diferents. Els orígens de la cucafera es remunten a l'edat mitjana, i representen l'idolatria i l'heretgia. De fet, la cucafera està emparentada amb la tarasca de la ciutat provençal de Tarascó. La tarasca és una bèstia enorme semblant a un drac, amb 6 potes d'os, una closca de tortuga amb punxes, cua d'escorpí, pit de bou i amb el cap de lleó amb orelles de cavall i dents com espases. Vaja, que és la navalla suïssa del bestiari mitològic. I es diu que Santa Marta va vencir aquesta fera amb la força de la seva fe cristiana. I, a part de Tarascó, també és representada a altres ciutats, com per exemple Barcelona. Pel que fa a la cucafera de Tortosa, doncs és el personatge més emblemàtic del bestiari de la ciutat, amb una antiguitat que remunta al segle XVI. A més, té 2 rèpliques més petites que representen les seves filles, i surten al carrer per Corpus i durant les festes de la Cinta, que és la festa major de Tortosa. La llegenda que us explicaré a continuació és conegudíssima a la zona, i no només hi apareix la cucafera, sinó que els gegants de Tortosa, Rufolet, Rufo pels amics, i la princesa Rubí també hi fan acte de presència. I havent explicat tot això, comencem la llegenda. Fa molt de temps a Tortosa hi governava un rei. Es diu que era un tirà, que maltractava els seus vassalls, i sota el seu regnat la gent vivia en la misèria. L'única cosa que al rei li importava era la seva filla Rubí, que protegia i malcriava rere els murs del seu castell. Sa Majestat ignorava l'odi que el poble li tenia, i un dia un bruixot li va plantar cara. Com a càstig pel mal govern, el bruixot va fer servir la seva màgia per encantar la princesa Rubí i tancar-la dins d'una cova que custodiava un enorme monstre. El bruixot li va dir al rei que durant uns quants anys no veuria la seva filla, però que no passés ànsia, que el dia que estigués penedit
apareixeria algú amb la força i la valentia suficient per rescatar-la. La notícia de seguida va arribar a terres llunyanes. Cavallers vinguts d'arreu del món van intentar rescatar la princesa Rubí, però tots fracassaven estrepitosament. I és que, cada vegada que algú entrava a la cova de la Cucafera, mai més en sortia amb vida. I així varen passar els anys, i a la cova cada vegada hi havia més piles i piles d'ossos d'aquells que gosaven pertorbar la tranquil·litat d'aquella bèstia. Un dia es va presentar davant del rei un jove misteriós. Anava tot sol, sense patges ni escuders. Tenia una alçada fora del comú i portava una espasa tan enorme que pocs serien capaços de brandar. El rei i la gentada l'observaven atònits i ell es va presentar. Es feia dir Rufolet i venia d'un país llunyà. Deia que havia vingut expressament a Tortosa per rescatar la princesa Rubí. Amb molta seguretat, li va prometre al rei que derrotaria la Cucafera i que salvaria la seva filla. Després de veure tants joves valents que acabarien vençuts per aquella fera, el rei ja havia perdut tota esperança. Però alguna cosa li deia que aquesta vegada seria diferent. Va recordar que potser aquell vailet tan alt era l'heroi que el bruixot deia que apareixeria algun dia. El jove Rufolet va sortir de la ciutat, deixant enrere la multitud de gent que l'animava i li desitjava sort. Tot sol, només acompanyat de la seva fidel espasa, va començar a pujar muntanya amunt en direcció al cau de la Cucafera. Però de sobte, tot caminant, des d'un cantó del camí, li va semblar escoltar uns crits d'auxili. Al bell mig d'una bassa hi havia un ésser molt menut que s'estava ofegant. Sense pensar-s'ho dues vegades, en Rufolet s'hi va tirar. L'aigua no li arribava ni a la cintura, així que no li va ser gens difícil de treure aquell homenet de la bassa. Un cop a terra ferma, havent-se recuperat de l'ensurt, el petit ésser va donar les gràcies a en Rufolet per haver-li salvat la vida. El seu nom era Xaco i era un follet màgic. Es veu que el pobre Xaco només volia beure aigua, però va relliscar i va caure dins la bassa. Tot i això, li va dir a en Rufolet que no es deixés enganyar per la seva aparença. Encara que fos petitó i no sabés nedar, tenia grans poders màgics. El jove li va explicar que anava a salvar la princesa Rubí de les grapes de la Cucafera, però en Xaco coneixia molt bé aquell monstre. Sabia que ningú havia sobreviscut als seus atacs. Aquella fera era molt perillosa, treia foc per la boca i pels ulls i tenia les dents afilades com ganivets. A més, també era invulnerable a les armes, ja que la seva closca era dura com l'acer. Però en Xaco sabia el seu punt feble. El follet va decidir compartir el seu secret amb el jove. Li va dir que si li tallava les orelles i la cua, la Cucafera perdria tota la seva ira i passaria de ser una bèstia ferotge a ser manyaga i obedient. Però amb aquell secret no n'hi havia prou. Segons en Xaco, l'espasa d'en Rufolet, per molt esmolada que estigués, no seria capaç ni de fer-li un trist tallet a la pell de la Cucafera. Així que, tot d'una, en Xaco va fer un xiulet eixordador. D'entre els arbustos van sortir 6 follets més. Eren els amics d'en Xaco. De seguida van desenvainar l'espasa d'en Rufolet i van començar a esmolar-la. Poc després, la fulla de l'arma estava tan afilada que podria tallar qualsevol cosa per dura que fos. Així que, un cop ben preparats, van dirigir-se camí amunt cap al cau del monstre. Més endavant, en una paret rocosa, van trobar la cova. L'ambient estava enrarit. El sortilegi malèfic que afectava la princesa es podia notar des de l'entrada d'aquell forat. Sense pensar-s'ho massa, van decidir entrar-hi. En Rufolet i en Xaco van endinsar-se a la foscor entre piles de cranis i fèmurs. Cada vegada s'hi veien menys, quan de sobte
un rugit va sonar davant seu. La cucafera ja els havia descobert. La tenien davant seu. Treia bromera d'entre les dents i tenia els ulls rojos de ràbia. Es va llançar sobre en Rufolet, però aquest, ràpidament, va atacar amb l'espasa. En un obrir i tancar d'ulls, li va tallar una orella. Després ho va fer amb l'altra i finalment va tallar-li la cua. El monstre xisclava de dolor, però de mica en mica es va anar calmant. Ja no rugia i la vermellor dels seus ulls va desaparèixer. Com ja havia dit en Xaco, la cucafera es va tornar dòcil com un gosset. Pocs metres més enllà, al fons de la cova, hi havia ajaguda la princesa Rubí. A poc s'anava despertant del seu encantament. Després d'uns quants anys, el sortilegi del bruixot, per fi, es va trencar. Després de tot plegat, en Rufolet, la princesa Rubí i en Xaco van tornar cap a Tortosa. Darrere seu els seguia la cucafera totalment inofensiva i bondadosa. Un cop entrats dins la ciutat, els nostres protagonistes van coincidir amb el processó de Corpus. Les dolçaines i els tambors sonaven celebrant la tornada dels herois amb tots els habitants de Tortosa. I així és com des d'aquell dia, en Rufolet, la Rubí i la cucafera obren la processó de Corpus any rere any. Per si no fos poc, hi ha una altra llegenda més antiga. Es veu que uns pescadors van trobar una bèstia enorme semblant a una tortuga gegant encallada a la platja del Fangar. La van capturar i la van portar a Tortosa. Es diu que allà va morir al cap de poc. I com a homenatge a aquell animal excepcional, en van construir una rèplica perquè la confraria de pescadors de Sant Pere la traguessin durant la processó de Corpus. I aquest seria l'origen de la cucafera que coneixem. Com a curiositat, cal dir que tot i que la cucafera de Tortosa és segurament la més coneguda, la més antiga és la de Montblanc. La primera referència que se'n té és de l'any 1381 i per aquest motiu se la considera com l'element de bestiari festiu català més antic que existeix. I canviant de tema, recordeu que a la descripció d'aquest vídeo hi ha un enllaç a Wikiloc. Allà hi ha una ruta per visitar alguns dels escenaris de la llegenda, com ara la bassa d'en Xaco o la cova d'en Rubí, que és on se suposa que vivia la cucafera. I res més, si us ha agradat el vídeo foteu-li like i compartiu, que sempre ajuda, i si us subscriviu ja seria l'hòstia. Doncs això seria tot. Apa gent, adeu-siau.